Gràcies, president. Molt bon dia, diputats i diputades. En primer lloc, permeti'm que saludi i que agraeixi la feina feta a l'equip d'auditoria, la Sílvia, el Marçal i l'Edit, que han participat en aquest informe i que, per tant, en són una part molt important. Com sempre, els explicaré una mica l'entorn de l'informe per passar a explicar exactament tot allò que figura en l'informe i que té a veure amb conclusions i amb recomanacions. En primer lloc, dir-los que el treball de camp de l'informe s'ha finalitzat al juliol del 24, que aquest informe ha estat aprovat per unanimitat pel ple de la sindicatura el dia 19 de novembre de 2024, que hem utilitzat les normes internacionals, especialment la 100 dels principis fonamentals d'auditoria del sector públic i la ISAI 300 d'auditoria de principis fonamentals de la fiscalització operativa, atès que aquest és un informe de fiscalització operativa. En aquest informe també, com a novetat dels informes d'operativa, explicar que tant les conclusions com les recomanacions preliminars s'han contrastat i posat en comú amb els responsables de l'entitat fiscalitzada i amb les parts interessades, abans de l'aprovació definitiva de l'informe, i això va ser també durant el mes de juliol de 2024. Per què hem fet aquesta fiscalització de la diàlisi extrahospitalària? Doncs el tractament substitutiu renal és per a tota la vida, té implicacions rellevants en la qualitat de vida del pacient i té un cost elevat. Hi ha diferents sistemes de provisió del servei amb diferents agents implicats, l'elecció dels quals poden donar lloc a diferències en el cost i la qualitat del servei. El CatSalut presta el servei de diàlisi extrahospitalària mitjançant contractació administrativa de gestió de serveis. Cal que aquesta contractació es subjecti als principis generals de llibertat d'accés a les licitacions, transparència, no discriminació, igualtat de tracte entre licitadors. Quin és l'abast i la metodologia que hem utilitzat? Com veuen, és una auditoria, com ja hauran pogut veure, una auditoria operativa amb un enfoc avaluador i, per tant, l'abast de la fiscalització ha estat auditar l'eficiència, l'eficàcia i l'economia en la gestió realitzada pel CatSalut en la prestació del servei extrahospitalari de l'atenció a la insuficiència renal. S'han incorporat alguns objectius propis de l'avaluació dels programes i polítiques públiques, com han estat l'avaluació de les necessitats i les eines de governança, la coherència interna i externa de la intervenció pública i la pertinència i l'equitat. L'àmbit subjectiu és el Servei Català de la Salut i l'àmbit temporal dir que quan hem parlat de dades és base o està basat en l'any 2022, però en altres aspectes tenen un àmbit d'abast més ampli. La fiscalització es circumscriu al servei extrahospitalari de l'atenció a la insuficiència renal. La sindicatura, que ho diem perquè quedi tot clar, no qüestiona ni opina la decisió política d'externalitzar el servei, l'externalitzar part del servei de diàlisi, la qual no ha estat objecte de la fiscalització. No obstant, l'informe justificatiu de la necessitat de contractar no especificava suficientment la manca de mitjans propis. Aquest és un requisit que cal avaluar i motivar, entre altres, a l'hora d'externalitzar un servei, com la millora en la qualitat del servei, la reducció de costos o el manteniment del control públic. Atès que la prestació del servei és possible tant en els hospitals com en l'àmbit extrahospitalari, els criteris d'auditoria emprats prenen els resultats en el servei hospitalari com a referència d'auditoria en aquells aspectes que tenen impacte en la qualitat del servei i el benestar del pacient renal. Com saben, aquesta és la teoria del canvi. La teoria del canvi que el que fa és guiar aquesta fiscalització operativa i que, per tant, entén que hi ha uns objectius, uns recursos, unes activitats i uns resultats i que quan analitzem si s'apliquen els principis d'eficiència, nosaltres el que analitzem i auditem aquesta relació entre els recursos i les activitats. Quan parlem del principi d'economia, doncs, si aquests recursos han estat emprats amb el cost més baix
i l'eficàcia quan fem la relació entre els objectius i els resultats. En aquest cas, els resultats entesos com el nombre de sessions de diàlisi efectuades, com el nombre de pacients en tractament substitutiu renal, com nombre de punts d'atenció hemodiàlica disponible, nombre de pacients en tractaments domiciliaris, grau de satisfacció en l'usuari i nivell de qualitat de l'activitat assistencial. Per tant, aquesta és la definició del treball que hem dut perquè és la cadena d'hipòtesis que ens explica com hauria de funcionar aquesta intervenció pública. També, com hem dit, hem incorporat alguns elements de pertinència, de coherència externa, coherència interna i també de governança i d'equitat. Per arribar als resultats d'auditoria, s'han combinat tant l'evidència documental, analítica, física i testimonial, i en aquest darrer cas, mitjançant entrevistes amb les parts interessades, que han estat experts tècnics i legals, entitats auditades i altres actors interessats. En concret, l'Organització Catalana de Trasplantaments, associacions d'usuaris com l'Associació de Malalts del Ronyó de Catalunya, Fundació Renal Jaume Arnó, Federació Nacional d'Associacions per a la Lluita contra les Malalties del Ronyó de Barcelona i la Societat Catalana de Nefrologia, a més de serveis de nefrologia de l'Hospital de Bellvitge i de l'Hospital Universitari Dr. Josep Trueta. Els objectius de l'auditoria operativa, com saben, nosaltres els proposem en format de preguntes. En concret, la primera pregunta o el primer objectiu en el que tracta de respondre és si el govern ha plantejat una política pública d'atenció al malalt renal que respon a unes necessitats prèviament identificades. Per tant, estaríem en l'àmbit de la planificació dels objectius. La segona és si la contractació de la prestació del servei extrahospitalari ha estat adequada per donar resposta a les necessitats sanitàries i socials. Per tant, estem en l'àmbit de la contractació del servei, de la prestació del servei. La tercera és si s'han adquirit les prestacions en la quantitat i la qualitat més adequades i la coordinació dels recursos assistencials si aquestes han estat coherents i eficaços. Per tant, estem en l'àmbit de l'adequació de les prestacions en quantitat, qualitat i cost. I, per últim, en quina mesura existeix un sistema de control que garanteixi l'acompliment del contracte i la qualitat del servei. Per tant, estaríem en l'àmbit del sistema de control. Alguns fets i algunes xifres clau que tenen a l'informe, però per resumir-les, el tractament substitutiu renal pot ser la diàlisi o el trasplantament de ronyó. A Catalunya, la diàlisi es presta tant en l'hospital com extrahospitalàriament, és a dir, en centres de diàlisi, i els hospitals també poden oferir la diàlisi peritoneal al domicili del pacient. Aquest gràfic crec que resumeix això que els acabo d'explicar. Dades de la hemodiàlisi extrahospitalària de l'any 2022 ens situen 21 centres de diàlisi extrahospitalàries, 3.295 pacients atesos en aquests centres que representen el 48% del total de malalts de diàlisi, que fan diàlisi, 97,85 milions d'euros la despesa pagada als centres, 259 euros l'import mitjà pagat per una sessió d'hemodiàlisi, 47.744 euros el cost estimat, que estimat sindicatura, d'un pacient a l'any, considerant el cost del transport, i 376.454 sessions d'hemodiàlisi. Recordar que l'any 2014 el CatSalut va licitar i adjudicar mitjançant 2 procediments negociats la gestió del servei d'hemodiàlisi ambulatòria per un valor estimat de contracte de 1.165.000 milions d'euros, exempt d'IVA i per un període màxim de 10 anys. Tal com figura en l'informe, fets posteriors a 2022, però detectats abans de la data de tancament del treball de camp. Per tant, vam veure o vam constatar que en el perfil del contractant, el CatSalut, hi constava una alerta de licitació futura d'un nou concurs per a la hemodiàlisi ambulatòria que es va publicar el 18 de gener de 2024. Els contractes de gestió de serveis públics vigents l'any 22 establien
que la durada inicial del contracte més les seves pròrrogues no podia excedir els 10 anys. I atès que els contractes es van formalitzar l'1 d'abril de 2014, a la data de finalització del treball de camp ja s'havia superat la durada màxima prevista en els contractes, tot i que seguia l'activitat contractada. Què hem observat? Doncs una observació global a les 4 preguntes ens diu que respondre a aquestes 4 preguntes de forma global posen de relleu problemes cabdals de governança que afecten a la planificació dels punts d'atenció hemodiàlica, de la concurrència de la contractació del servei i la justificació de l'externalització del servei, la prevenció de la malaltia renal crònica, el volum de tractaments domiciliaris i accés vascular dels pacients, la satisfacció de l'usuari i el transport sanitari del pacient renal, el seguiment, control i avaluació dels contractes. De forma més en concret per a cadascun dels àmbits que hem auditat i en relació a la planificació i als objectius, el CatSalut no ha fet una planificació dels recursos ajustada als objectius previstos en el pla estratègic vigent, el qual es troba desactualitzat, ni a partir de necessitats identificades en el mateix pla estratègic. L'entitat no compta amb una definició de referència ni amb una identificació dels pacients renals crònics en situació de vulnerabilitat social. Manquen mecanismes de participació ciutadana, la qual cosa afecta directament la qualitat i l'eficàcia dels serveis prestats. Absència de criteris actualitzats que distribueixen els centres en el territori. El govern ha informat i involucrat de manera insuficient les parts interessades en els processos de planificar, implementar i supervisar el servei extrahospitalari. La prestació del servei no està alineada amb els objectius de desenvolupament sostenible. S'ha estimat, Sindicatura ha estimat que un 10% dels pacients viuen a més de 20 quilòmetres del centre més proper, xifra que supera el criteri previst per CatSalut. Amb aquest mapa de calor podem veure els llocs on hem detectat aquesta estimació. Recordar que l'únic criteri territorial per planificar noves unitats d'assistència nefrològica i centres de diàlisi que estableix el Pla Estratègic d'Ordenació de l'Atenció al Pacient Nefrològic és més de 20 quilòmetres de distància entre el punt d'atenció i on es generi una demanda de més de 24 casos i en l'àmbit metropolità de Barcelona en més de 48 pacients. Sota aquest criteri, nosaltres hem arribat a aquesta conclusió. Pel que fa a la contractació de la prestació, l'externalització del servei no estava suficientment justificada, manca de concurrència en l'adjudicació que afecta l'eficiència i l'economia en la prestació dels serveis, no hi ha un estudi de costos que justifiqui les tarifes que el CatSalut paga als centres, hi ha fets que podrien constituir indicis de comportament colusori entre les empreses guanyadores del concurs, principalment en la licitació dels 16 lots de l'àmbit territorial de Catalunya, excepte el Baix Llobregat Nord. La sindicatura no té constància que el CatSalut hagi dut a terme cap actuació per impedir les pràctiques anticompetitives. Les irregularitats descrites podrien donar lloc a fets perseguibles administrativament i judicialment. Aquesta afirmació es fa respecte a la possible existència d'indicis de responsabilitats, ja que l'apreciació únicament pot fer-la la jurisdicció i els òrgans competents per determinar-la. La sindicatura només diu que hi podria haver indicis de col·lusió. Un quadre en el qual es pot observar com dos dels adjudicataris el que fan és concentrar 14 dels 17 lots. Aquí la distribució territorial pels diferents adjudicataris, podria veure un possible repartiment del territori geogràfic. Les tarifes que el CatSalut paga als centres extrahospitalaris són superiors a les que paga pel mateix servei en un centre hospitalari. L'hemodiàlisi extrahospitalària té un cost més elevat que l'hemodiàlisi hospitalària, la diàlisi peritoneal i l'hemodiàlisi domiciliària. Com hem pogut estimar, si parlem d'hemodiàlisi hospitalària, també incloent
l'import del transport, són 42.461 euros any pacient. L'hemodiàlisi extrahospitalària es situaria en 47.744, la diàlisi peritoneal en 29.724, l'hemodiàlisi domiciliària en 28.151 i l'hemodiàlisi domiciliària segon any successius de 25.102 euros. La diàlisi peritoneal en el domicili del pacient és més eficient quant a costos que l'hemodiàlisi no domiciliària, això sempre i quan sigui clínicament viable. Pel que fa a l'adequació de les prestacions en quantitat, qualitat i cost, el volum de l'activitat contractada no ha variat en funció del nombre de pacients que necessiten hemodiàlisi, la qual cosa afecta la pertinència de la política pública. La diàlisi peritoneal ha estat infrautilitzada, tot i que està recomanada internacionalment, la qual cosa implica una manca de coherència interna i externa de la intervenció pública. La seva prescripció depèn en gran mesura del centre que indica el tractament i del perfil socioeconòmic del pacient. Hi ha un escàs lideratge del CatSalut en la promoció dels tractaments domiciliaris, la millora de la detecció i prevenció de la malaltia o la millora dels accessos vasculars. Alguns centres hospitalaris destaquen per les seves bones pràctiques. En tractament domiciliari, l'Hospital Universitari Dr. Josep Trueta i pel que fa a accessos vasculars, l'Hospital del Mar. Els centres de dos de les empreses contractades pel CatSalut per a la gestió del servei no disposen de professionals assistencials complementaris com nutricionistes i psicòlegs, tot i que el servei estava contractat. El CatSalut no ha avaluat la satisfacció dels usuaris. Un dels aspectes que més problemes genera és el transport sanitari dels pacients. Les clàusules addicionals als contractes sobre l'activitat contractada es van formalitzar fora de termini i provenien de contractes extingits prèviament. Les pròrrogues dels contractes van ser formalitzades fora de termini i provenien de contractes extingits prèviament per pròrrogues extemporànies ja des de l'any 2015. La conseqüència jurídica és que les prestacions no tenen empara legal en cap acte o negoci jurídic, atès que les pròrrogues tàcites són actes nuls. La via procedent és la revisió d'ofici. Recordar que la normativa no admet ni la pròrroga automàtica ni acordar-la un cop transcorregut el termini de vigència. Només quatre dates perquè puguin centrar aquestes conclusions. La formalització del contracte de gestió es va fer l'1 d'abril de 2014. La durada del contracte era d'un any, amb 9 pròrrogues, màxim, per tant, 10 anys. Això vol dir que cada any s'havia de fer la pròrroga. La pròrroga es feia de forma extemporània. Per tant, es feia una pròrroga sobre un contracte que està extingit. La finalització del contracte era l'1 d'abril de 2024, com ja els he indicat abans. Pel que fa al sistema de control, el CatSalut no ha dissenyat un circuit de monitoratge periòdic de l'activitat per garantir i millorar de forma progressiva els estàndards de qualitat del servei. El CatSalut no ha realitzat cap actuació inspectora i no compta amb un sistema de validació prou robust de la facturació que emeten els proveïdors dels centres que presten el servei per evitar la facturació de serveis no realitzats. Aquests aspectes denoten debilitats que afecten la qualitat, l'eficàcia i la governança en la prestació del servei. S'han identificat obligacions atribuïbles al contractista a les que no s'ha donat compliment i factures potencialment duplicades. La sindicatura ha detectat que 31.574 registres corresponents a factures potencialment duplicades per sessions de diàlisi realitzades a 3.114 pacients durant el període 2014-2022 per un volum total de 4,33 milions d'euros, 2,39 si s'eliminen les sessions realitzades en els centres de l'ICS, perquè en aquest cas reben una transferència directa del CatSalut. Hauran vist les al·legacions que CatSalut reconeix que hi ha factures duplicades,
fan els seus càlculs i en alguns casos no són càlculs que es puguin constatar perquè són alguns supòsits, el que fixa CatSalut són supòsits, per tant no fets contrastables, i algunes de les regularitzacions que indica, Sindicatura no ha pogut contrastar perquè no hem rebut cap documentació per poder-les contrastar. El CatSalut no ha dissenyat un circuit de monitoratge periòdic de l'activitat per garantir i millorar de forma progressiva els estàndards de qualitat del servei. El CatSalut no ha realitzat cap actuació inspectora i no compta amb un sistema de validació prou robust de la facturació que emeten els proveïdors dels centres que presten el servei per evitar la facturació de serveis no realitzats. Aquests aspectes denoten debilitats que afecten la qualitat, eficàcia i governança en la prestació del servei. Perdó, que aquesta és la mateixa, disculpeu, sí, no sé. Perdó. A partir d'aquí fem recomanacions. Com sempre, aquestes recomanacions estan adreçades a la millora de l'eficiència, l'eficàcia i l'economia en la gestió realitzada pel CatSalut en la prestació del servei extrahospitalari d'atenció a la insuficiència renal. És a dir, millorar en els aspectes que nosaltres indiquem. A partir de les 48 conclusions, amb aquest informe s'han emès 31 recomanacions. Al voltant de la planificació dels recursos, nou pla estratègic o implementació del pla de millora a l'atenció a la persona amb malaltia renal crònica, digitalització del procés de notificació i seguiment del registre de malalts i la constitució del grup de treball segons el pla de futur. Pacients en situació de vulnerabilitat social, definició de referència i identificació. Participació de les parts interessades, espai d'intercanvi d'informació entre les associacions d'usuaris i el CatSalut, establiment d'indicadors, parts interessades impulsin la constitució de grups d'interès. Objectius de desenvolupament sostenible, de la contractació de la prestació del servei, promoure la concurrència. Cost de la prestació del servei, estimar el cost de la provisió dels diferents serveis de diàlisi i actualització de tarifes per facilitar als centres hospitalaris l'oferiment de tècniques domiciliàries. Pressupost de l'activitat de diàlisi. Ajustar l'import contractat a les necessitats. Circuit de validació del nombre de sessions facturades pels contractistes. En l'àmbit dels resultats de l'atenció al pacient renal, fer extensiva la garantia de terminis a les intervencions d'accés vascular. Com saben, és un tema molt rellevant i molt important pel malalt renal. Promoure bones pràctiques per garantir l'accessibilitat als tractaments domiciliaris. Al voltant dels recursos humans i tecnològics, al voltant de la coordinació entre recursos assistencials, política d'identificació precoç de la malaltia, el consens català com a referència i incentivar el doble cribatge en sang i orina. Al voltant de la qualitat del servei d'hemodiàlisi extrahospitalària, accés a professionals de nutrició i psicologia, assegurant la qualitat del servei similar en l'àmbit hospitalari i extrahospitalari. Pel que fa a la satisfacció dels usuaris, enquestes i incloure el tema del transport sanitari no urgent. Seguiment i control de l'activitat, revisió periòdica de l'adequació dels indicadors de qualitat que estableix CatSalut en col·laboració amb la Societat Catalana de Nefrologia. Circuits de control de les obligacions establertes als proveïdors del servei en la licitació, controls del sistema de facturació dels centres. I per últim, si funciona, doncs voldríem, si els sembla, passar el vídeo perquè aquest ha estat un dels objectius que ja va explicar el síndic dels nostres informes, que és incrementar el nombre de possibilitats perquè la ciutadania pugui entendre els nostres informes d'una forma molt més succinta. Per tant, si em permeten, els passo el vídeo. La insuficiència renal crònica avançada és una malaltia que requereix un tractament de per vida, amb un alt impacte en la qualitat de vida del pacient. Els tractaments disponibles són la diàlisi i el trasplantament de ronyó. La diàlisi es presta en hospitals i extrahospitalàriament en centres de diàlisi. Els hospitals també poden oferir diàlisi peritoneal al domicili del pacient. Tot i que és una tècnica recomanada per organismes internacionals, és una opció infrautilitzada. L'any 2022, el CatSalut ha pagat 98 milions d'euros per la prestació del servei de diàlisi extrahospitalària.
Al llarg de l'any s'han atès 3.295 pacients, amb un cost estimat de 48.000 euros anuals per pacient, incloent el cost del transport sanitari. El propòsit de la nostra auditoria ha estat fiscalitzar l'eficàcia, l'eficiència i l'economia de la gestió del servei extrahospitalari, amb un enfocament avaluador de la política pública. L'informe incorpora la perspectiva de les parts interessades, el CatSalut, la Societat Catalana de Nefrologia, les associacions de pacients i els professionals sanitaris. De la nostra fiscalització, què hem observat? S'estima que un 10% dels pacients viuen a més de 20 quilòmetres del centre més proper, xifra que supera l'objectiu del CatSalut. L'externalització del servei extrahospitalari no estava suficientment justificada i la seva contractació va tenir manca de concurrència. El control de l'activitat contractada és insuficient i això comporta el risc que es facturin serveis no prestats. No hi ha una avaluació de la satisfacció de l'usuari. Un dels aspectes més problemàtics és el transport sanitari dels pacients. Hi ha un lideratge escàs del CatSalut en la millora de la detecció i prevenció de la malaltia en els estadis inicials, en la promoció dels tractaments domiciliaris i en l'acompanyament específic per als pacients vulnerables. Alguns hospitals destaquen per les seves bones pràctiques en tractament domiciliari i en accés vascular. Què recomanem? Les nostres recomanacions s'adrecen a millorar la planificació, la contractació, el control de la prestació, la detecció precoç de la malaltia, l'accés al tractament domiciliari. Visiteu sindicatura.cat per veure l'informe complet. Bueno, moltes gràcies. Estic a la seva disposició per qualsevol dubte, pregunta o comentari.